dic Esther Ferrer, tinc 21 anys, he estudiat administració i el dia d'avui estic treballant d'això. Jo de tota la vida havia tingut una piga. Es veu que a l'analitzar-la, aquest trosset de la segona part va sortir que podia ser que fos dolenta. I em van trucar dient-me que sí, que era una piga dolenta, era un melanoma i que s'havia d'operar d'urgència. Bueno, al principi doncs, em vaig preocupar una mica, no? Perquè m'era molt estrany, però bueno, després del sortir de la primera operació va ser quan potser ho passava més malament, però en el pas dels dies doncs, vaig començar a pensar que no passa res. Després, més tard, me'n van haver de fer una altra, però ja m'ho vaig prendre diferent. Ja quan me vaig despertar ja estava rient. Sí que tens dies d'alts i baixos, però generalment m'ho he pres bastant acceptat i endavant, que és el que s'ha de fer. Bueno, qui se trobi en una situació similar, jo crec que el primer que ha de pensar és pues, que no passa res, que ho ha d'afrontar. Si s'estanca, és el pitjor que pot fer. Si vols anar a la platja, l'exemple de sempre. Agafa't, posa't crema, posa't sota la sombrilla i no et passegis pel sol. Perquè per molt que et posis moreno, al cap del temps ho acabaràs passant malament.